11 i 5. El comunista. Passen 6 minuts de les 11 del matí, avui el comunista Josep Català. Bon dia, bona hora. Bon dia, com estem? Com anem de comunisme, Josep? Molt bé, molt bé. M'han dit que ho ets poc, de comunista. No gaire, sincerament, no gaire. A veure, el Josep Català el coneixeu perquè és un dels fundadors del Soterrani, un grup a partir del qual, en català, han creat una escena fantàstica de monòlegs de l'stand-up, juntament amb el Marc Serrats, no? Juntament amb la Oye Sherman, la Maria Rovira i el Manel Vidal. Sí, senyor. De fet, us vaig venir a veure fa unes setmanes l'antic... el Paral·lel, no? Ara es diu Paral·lel 62. Paral·lel 62, sí. El teatre es diu Com l'adreça. Com l'adreça, vull dir que poc originals han estat. Està currat. I esteu fent un espectacle allà del Soterrani encara uns quants dies més, no? Sí, fem un espectacle nou que es diu Camping Caravaning Cubelles, el nom és el que és. Camping Caravaning Cubelles, sí. Sí, són nou espectacles, cada dia tractarem un tema diferent. El tema serà una espècie de pecat dels catalans. O sigui, cada dia és un espectacle diferent i us convido a venir. Sí, vaig al·lucinar amb com d'entregada estava la gent en aquest espectacle, no? Jo no us havia vist mai en directe al Soterrani i realment vaig al·lucinar del públic fidel, eh? Bueno, gent sí. Sense res a perdre. Gent sense res a perdre. I després, clar, tot això passava feia uns dies. Entenc que això del Soterrani sempre sou els mateixos, quatre, o aneu rotant? Bueno, com va? Al Soterrani som el Manel, la Maria, el Marc i jo. Al Soterrani petit que fem al Teatre Gòlems a Gràcia, dos dimarts al mes, sempre hi ha mínim dos de nosaltres amb còmics convidats de l'escena barcelonina, bla, bla, bla. Allò és un espectacle d'estand-up més clàssic, i l'espectacle mensual al Paral·lel 62 som nosaltres quatre sempre. Està sonant Ginestar i potser molta gent diu, escolta'm, per què sona Ginestar quan presentem el Josep Català? Doncs perquè en aquest primer espectacle representa que tots els personatges que participàveu, tots els monologuistes, havíeu de triar qui és la gran víctima de Catalunya, sí, no? Sí, o sigui, cada mes tractem un pecat català, entre cometes. Un era el victimisme. I, sí, aquest mes era el victimisme. I tu presentàvem... tu vas tenir la mala llet de triar com a... No, va ser la Maria. De presentar com a candidat el Pau Serrasolses, que és el magnífic cantant de l'excel·lent grup Ginestar. O sigui que tot és culpa de la Maria, no? Exacte. Avui el personatge misteriós no és Pau Serrasolses, tot i que era una de les opcions, te n'hem posat una altra, l'hauràs de descobrir d'aquí una estona. Anem a les consultes pel comunista Josep Català avui. A veure, ens ha escrit un tal Antoni Josep Lleida i Duran. Una de les teories que sempre m'ha fascinat del comunisme és la de la creació del nou home soviètic o dona. Fins i tot Trotsky va desenvolupar una teoria de selecció artificial en oposició a la selecció natural de Darwin, a partir de la qual assegurava que, amb la formació adequada, un home de nivell mitjà es podria convertir en Marx o en Aristòtil. És evident que Trotsky no havia topat mai amb Tamara Falco. Sí, com sigui, Josep, en cas que la Unió Soviètica s'hagués arribat a crear tota una generació de superhomes i superdones, creus que en aquella societat utòpica els superhomes i superdones haurien hagut de recollir els excrements del seu gos amb la mà i depositar-los en una bosseta en cas que es caguessin en una supervorera soviètica? És més, creus que en el cas dels supervàters de les supercases de la supersocietat superavançada supersoviètica encara s'hauria de fer servir aquest estri de l'infern del qual no se n'ha parlat prou, que és l'escombreta de vàter? Gràcies, signat Antoni Josep Lleida i Duran. Endavant, camarada català. Uau, doncs moltes gràcies, Antoni Josep, per la teva pregunta, que més que una pregunta és una reflexió, concretament la reflexió d'algú amb el cap més foradat que el propi Trotsky. Has de saber, amic Antoni Josep, que a la Unió Soviètica la gent s'estimava molt els gossos. Pensa que passaven tanta gana que els dies de festa la gent es menjava el gos amb patates. Que potser no és una menja exquisida, però pensa que a l'URSS les celebracions que feien eren una merda per definició. No celebraven Nadal ni res semblant, celebraven coses com ara l'ampliació del gulag del poble o quan aconseguies que la família de 18 persones que compartia un apartament de 15 metres quadrats amb tu fos deportada a Sibèria. I, evidentment, que a les cases soviètiques no es feia servir l'escombreta de vàter.
perquè un requisit per fer servir l'escombreta de vàter és tenir vàter, que és un luxe inventat per la burgesia plutòcrata i decadent d'Occident. El ciutadà soviètic tenia una relació holística amb la natura i, per tant, cagava al corral. De fet, el color roig de la bandera té origen en com et quedaven els testicles després que una gallina dels Urals et piqués els ous amb la fúria d'un gloriós tanc T-45 travessant l'estepa a direcció Berlín. Doncs aquesta és la resposta que ofereix el camarada Josep Català a l'Antoni Josep Lleida i Duran. Esperem que hagi servit. Segur. Tu ets futbolero? Una mica. Una mica. Això és un no. Segueixo el Barça. Segueixes el Barça. Sí. T'ho dic perquè avui la qüestió que ens planteja en Miquel Platini gira entorn d'aquest esport. Quin plaer saludar-te, Josep, a veure si em pots ajudar. M'agrada molt el futbol, soc soci de l'Espanyol des de fa més de 20 anys, tot i que, més enllà dels partits que juga el meu equip, m'agrada mirar també els altres equips. No em perdo cap partit de Champions, ni els principals enfrontaments de la Premier League, el Calcio o la Bundesliga, i no cal dir que trempo cada vegada que s'acosta una Eurocopa o un Mundial de Futbol, com és el cas. D'aquí pocs dies començarà, Josep, el Mundial de Futbol de Qatar, envoltat d'una polèmica sorollosa, però una mica impostada, perquè s'argumenta, es tracta d'un país on no s'hi respecten els drets humans, com si a la Xina o Rússia, o tants altres, sí que s'hi respectessin, o bé que han organitzat, diu, Jocs Olímpics i Mundials. En tot cas, el que et volia consultar és si em pots aconsellar si cal boicotejar el Mundial de Qatar des de casa meva i com ho puc fer. O si, per contra, tu ets més partidari que deixi de fer el tòtil i miri tranquil·lament el Mundial, ja que la meva actitud no alterarà el més mínim el curs de la història. Contemples una tercera via, que fos, per exemple, mirar els partits però compensar-ho amb alguna mena d'acció o protesta? No sé, per exemple, anar a llançar una crema de carbassó a algun Picasso del Museu Picasso. Per exemple, signat senyor Miquel Platini. Molt bé, doncs moltes gràcies a Miquel, amic Platini, per la pregunta i per aquest nom absolutament inventat. Evidentment que s'ha de boicotejar el Mundial, però no per raons polítiques. Qatar és una democràcia exemplar, on en cap cas milers de persones han mort esclavitzades durant la construcció d'estadis de futbol. És possible que les persones poc avesades a la geopolítica, com ara tu, no sapigueu que Qatar és, de fet, una de les millors democràcies del món. I qui digui el contrari, menteix. M'estàs dient que el país que li paga el sou a Pep Guardiola és una dictadura? El mateix Pep Guardiola que va sacrificar ben bé 10 minuts de la seva vida per gravar un vídeo de Tsunami Democràtic on demanava, què dic demanava, exigia a Espanya que fes el favor de sit and talk? M'esteu dient que el sacrifici de milers de catalans com ara jo, que ens vam baixar una app, vam demanar un QR absurd, com qui demana heroïna, i vam tenir la gosadia de posar els nostres cossos i la nostra Citroën monovolum a disposició del senyor Tsunami, pel que fes falta, dijous no, que tinc partit de futbol sala, ho vam fer sota les ordres d'un fals profeta? No, amic Platini, que t'he vist. El Mundial s'ha de boicotejar no per raons polítiques, sinó perquè un Mundial que no es fa a l'estiu ni és Mundial ni és res. Fer el Mundial a la tardor és una idea pèssima. Fer el Mundial a la tardor és la pitjor idea des que li van encarregar el càsting de les Noves Macedònia al Risto Mejide. El Mundial demana calor. El Mundial està pensat perquè homes de mitjana edat es quedin en estat catatònic mentre miren un Equador-Bèlgica a les 3 de la tarda d'un dimecres de juliol. El Mundial és gratar-se les gònades per dintre el banyador i fotre's 2 litres de sangria mentre mires com eliminen Espanya. Et diré més, un Mundial es juga a Europa o a Amèrica. Ni tan sols t'accepto els Mundials asiàtics perquè fan alguns partits pel matí. I com tothom sap, el futbol matinal és per nens castellans. Bé, Josep Català, saps com va aquest concurs? A l'altra banda del telèfon hi ha una persona coneguda, reputada. Només pots fer preguntes amb un sí o un no i has de respondre. Soc bastant dolent amb aquestes coses. Jo t'ajudaré. El convidat misteriós t'està sentint. El més ràpid que t'ajudi a través de les xarxes, arroba el suplement a Twitter, pot respondre i el primer que l'endevini s'emporta unes bambes Monique del seu número. Aquesta persona t'està sentint. Josep, endavant. Bon dia, persona. Ets una persona amb penis? Sí. D'acord. Et dediques al món de la comunicació? No. No. Et dediques al món de l'esport? No. Ets nascut abans del 1980? Sí. Vas bé? Tens cabells?
al cap? Ets calb? No. Aquesta pregunta s'està posant de moda, perquè la setmana passada la Natza Ferrer també la va fer, en aquest cas amb Màrius Carol, i aquí busquem una persona amb melena. Melena no. Portes melena? Meleneta. A veure. Sona molt la veu, eh? Et sona la veu, eh? Sí. Això és una bona notícia. Serà fàcil. Et dediques al món... Arroba el suplement a Twitter, eh? De la interpretació? No. No. Carai. No sé si t'he preguntat si et dediques a l'esport, ja. Et dediques a l'esport? No. No. Va, que t'ajudo una mica. Medites? Sí. Medita. Medita. Uau. Estàs rient, eh? Tu medites, Josep? No gaire. I esport? Menys. Menys. A veure, un moment. Ets ric? No. Josep, tu et dediques a fer números, no, també? Bueno, tant. Hòstia, em sona moltíssim la veu. Tu et dediques a l'economia, no? No? Bueno, més o menys. Més o menys. A veure, més preguntes. Has guanyat diners invertint, per exemple? Sí. Diners invertint. Saps qui és, Josep, o no? És que quan m'ho diguis, espera. La veu em sona moltíssim. Invertint en el mercat immobiliari o on? No. Criptomonedes? No sé. Ara l'has enganxat, Josep. Comparteixes nom amb el Josep? Ets un flipat de l'esport? Sí. Hòstia, ets el Josep Agram? Sí, senyor. Oh. Bon dia. Bon dia, bon dia. Bon dia. Avui el comunista, el trader Josep Agram. Us coneixeu personalment, Josep Agram? No tinc el plaer. Igualment, no tinc el plaer. Com va la vida, Josep? Doncs molt bé, reia molt venint al Picat a recollir la meva filla i reia molt escoltant-vos i dic, hòstia, traia una secció que es diu El Comunista. Dic, uau, el món és meravellós. Tu de comunista poc, no, també, Josep? Poc, la veritat que poc. Cada vegada més neutra, però... Ui, ni de izquierdas ni de derechas, Josep. Mira, la veritat és que el tòpic de tots són iguals i arriba un moment que és que, sí. que t'ho acaben demostrant. Saps qui deia això, no? Bueno. A què et dediques ara, Josep? Bueno, jo professionalment segueixo al món de la borsa, a més uns moments molt apassionants des d'un punt de vista professional, i a tope s'ha reactivat tots els events de conferències, formacions, esport, m'encanta, no? La setmana que ve un trail a Barcelona i també a coses d'expandir el creixement interior, no? Amb eines energètiques. Celebro que remunti el tema inversió, perquè l'últim dia et vaig veure fent un ioga molt estrany a la tele. Allò, com ho tenim? Sí, explica'ns això, Josep, perquè és veritat que de les últimes notícies que hem conegut del Josep Agram és aquesta mena de... crec que es diu Kundalini, no? Es diu Kundalini Activation Process. És nom de fruita exòtica. Kundalini Activation Process. A veure, de què va això? Sí, que mai està la meva feina. O sigui, jo tinc clar el que és la meva feina. Jo crec que tots tenim clar el que ens dona de menjar i tots tenim clar el que ens agrada, no? O sigui, és com l'esport, això. Kundalini Activation Process, què és? Que esteu convidadíssims, per suposat, que vingueu a provar a Barcelona a vosaltres dos, la invitació directa a vosaltres dos, que ho proveu i que pugueu opinar a primera persona, però es tracta bàsicament d'una mica reactivar l'energia amb la que hem nascut tots, que és l'energia de la vida i que ens diferencia bàsicament entre un nen i un adult, no? Un nen doncs amb energia vital a tope, sap el que vol, diu el que pensa, no dubta en moltes situacions, i en canvi l'adult estem tots el dia cansats, no ens decidim, no diem les coses pel que diran i ens acomplexem, no? I una miqueta, doncs, a través
d'una transmissió energètica, que ja sé que ara mateix a les 11 i 20 del matí pot sonar això Star Wars, però realment és increïble quan sents que són molt més que matèria, no? I que són pura energia. Jo era una persona totalment escèptica, això, fa 3 anys, i m'he tingut que tragar una altra vegada més a la meva vida les meves paraules, o sigui que... Sorprenent. Fas cara de que no et convenç gaire, això, Josep? No sé quin dia és la pràctica aquesta, però no, crec que no podré, tinc una altra cosa. Tu no creus en l'energia, Josep? Jo vaig néixer, a dir l'energia dels nens, jo ja vaig néixer amb una ratlleta de bateria, o sigui, ja de petit ja no en tenia gaire, per tant, estic bé sense energia, jo. Escolta, està bé, això està bé, sí, sí. També a l'acceptar com estàs, està bé, és molt bé. I, escolta'm, això està demostrat científicament, Josep, o no? Científicament com a tal, no. Realment no hi ha cap estudi científic realitzat ara mateix al món, concretament en qualsevol activació de Kundalini que certifiqui que això, quins beneficis científics té. El que passa és que fill de metges, que sóc jo, també, i lògicament ha crescut amb la medicina, ara queda clar, o sempre deixem clar dues coses. Un, això no vol substituir la medicina mai. I dos, no és una teràpia. O sigui, no són dues coses que no acaben de ser... No? A vegades es vol encasillar coses on no són, no? I, evidentment, això mai ha de ser substitutiu a algú que està provat científicament. Mm. Però és un complement molt potent. Com hi vas arribar, tu, Josep, aquí? Qui et va introduir al món del Kundalini? Doncs vaig arribar per amor, perquè la meva dona va arribar tan entusiasmada que jo, doncs ja et dic, al setembre del 2019, doncs totalment escèptic, jo doncs feliç amb el meu esport, la meva borsa, etc. Però era tan la insistència, em va ensenyar el vídeo no, del nostre mestre, doncs clar, és totalment escèptic, vaja, pensant, vaja, fricada, això és impossible, tal, però vaig provar i amb mi, personalment, va ser un impacte molt fort en el moment de la sessió i amb el que ha anat desenvolupant posteriorment, no? Amb diverses tasques de la meva vida, ja a nivell d'hàbits, a nivell de tranquil·litat i... Hòstia, ara saps el Facebook, no?, que et va recordar, no?, hace 2 anys, hace 3 anys, i abans que parlàveu, no?, de com era la Catalunya fa 5 anys, jo ara em veig i dic, hòstia, tio, però com vas dir segons quines coses, saps? És a dir, que a vegades... La teva hemeroteca no la respectes, eh? No. Realment, més que no... Penso, com vaig... O sigui, I penso que és un tema de reflexió, saps? El tema de dir, hòstia, a vegades entrem una voràgina, una pilota, que si no trobes alguna cosa que t'anivelli una mica, pues, és difícil sortir. I jo, pues, mira, afortunadament, la vaig trobar fa 3 anys, al CAP, Kundalini Activation Process, i estic molt content, molt tranquil i molt content. Avui el comunista, el Josep Akram, que bàsicament, a banda del Kundalini, Josep, es va fer famós perquè feia cursos o recomanacions de com invertir a la borsa. No sé si no, tu... No, perdona, només un incís, eh? Recomanacions sí. No. O sigui, no, era trade, no? Jo el que faig és comprar i vendre accions per mi mateix des de fa 23 anys i fa 13 anys vaig començar, perquè som un equip, a tenir una escola de formació, però mai hem recomanat res. Sempre hem volgut formar i prendre cultura ja sigui en formació, en divulgació a televisió, llibres, etc., d'educació financera, que penso que és una de les grans mancances a l'escola i segons a quines universitats, inclús d'administració i direcció d'empreses. Es guanya més diners invertint en borsa o fent cursos per invertir en borsa? Home, amb la borsa he guanyat moltíssims diners a la meva vida. Perquè vaig tenir la sort de saber el que era molt bo i era comprar, vendre i acceptar equivocar-me. En el confinament es va guanyar molts diners amb la formació perquè la gent estava a casa avorrida i no sabia què fer
I ara mateix els beneficis de la formació són pues, molt pocs, sincerament, perquè la gent el que vol ara és divertir-se, viatjar i ja està cansada una mica de tenir que saber aprendre més a més. Tenim, lògicament, sempre un gruix de gent que vol saber, però l'única vegada que he guanyat més diners en formació que amb la meva feina va ser en el confinament. Josep, tu, si no recordo malament, tu vas explicar que quan les Torres Bessones el 2001 vas guanyar moltíssims diners amb la caiguda. No, això... No? Proporcional, no, sí, que vaig guanyar diners, sí, però sempre he dit que aquell dia, a nivell de benefici de la meva vida, no estan en els 100 millors dies de la meva vida. El que passa que per mi era molt. La meva pregunta és, quina catàstrofe natural o humana t'aniria ara bastant bé com per guanyar molts diners? És a dir, per vosaltres, com pitjor vagin les coses, millor? Més que quan pitjor, quan més incertesa. Yeah. Sí que és cert. Quan més incertesa hi ha, com ha estat passant aquests últims mesos, no? Uh-huh. amb la inflació, etc., sí que hi ha més nerviosisme a nivell mundial. No? Aleshores, lamentablement, sempre dic que la nostra feina és intentar aprofitar aquests moviments. No? Ojalà el món anés bé i tot fos més estable, no? Però és un món on tots estem ficats, vosaltres, encara que no ho sapigueu, directament esteu ficats, i en el moment que estem allà, doncs hem d'intentar fer la nostra feina bé, igual que tu has d'intentar fer la teva feina bé, i has de fer un bon programa, no? Uh-huh. Buscant notícies, intentant xinxar qui entrevisteu, però està bé. Mira, parlant de xinxar, tu saps, Josep Català, que no porta calçotets el Josep Agram, ho saps o no? No, és una notícia, és una informació que no necessitava, no però que ara tinc. O sigui, ara mateix portes calçotets posats, Josep, o no? Hòstia, és increïble, eh? No, porto, lògicament des dels 18 anys no porto, però tenim una capacitat de canviar de tema, collonat. Hem passat del Kundalini a les Torres Bessones als calçotets, les coses importants. O sigui que no em portes, era el titular que volia saber. No em porto, atendre una altra vegada més el titular. Demà el Nacional Cat, el Josep Agram, torna a dir que no porta calçotet. No, ja te'n buscarem un altre. El Josep Agram, avui el comunista amb el Josep Català, moltes gràcies. Per res, a vosaltres. Per cert, Josep, qui us vulgui venir a veure les dues primeres trucades, el 9320-7474, 9320-7474, s'emporten una de les dues entrades dobles que tenim avui per veure el Soterrani el proper dijous 24 de novembre al Paral·lel 62. Gràcies avui també per haver participat amb nosaltres, Josep. A vosaltres. Espera't, que tinc una sorpresa per tu que sona així. Walking with my baby, she got great big feet. Perquè ahir feies un tuit, Josep, dient demà a les 11 seré el programa matinal de Ràdio Catalunya per fer una mica de gatzara i sucamulla. Espero que encara facin allò de rifar un tortell. M'agradava molt. Xavier Solà, bon dia i bona hora. Oh. Ei, companys, bon dia i bon cap de setmana. Igualment, Solà, com estàs? Bé, content, gaudint d'aquest dia tan bonic i la sensació d'estar viu. Està viu. Ben tornat a casa teva, que és aquest programa que aquest any celebra 35 anys, 20 dels quals són amb el Solà al capdavant. Xavier, igualment. És que jo tinc dubtes. Això del tortell era una cosa teva? És que a mi em sona era la Coppola, també, no? Era prèvia, el feia la Sílvia Coppola. Ah. Hòstia, vaig bé, jo, doncs. Però, no, però tu sortejaves molta rebosteria. Jo vaig entrar amb la plata de Rebo and Rebo, acompanyada o complementada amb uns xuxets de crema. Ah, xuxu. Això em sonava, ostres. Has confós els xuxets de crema amb el imperdonable. Imperdonable. Sí, o sigui, tu escoltaves... Al contrari, que fem justícia als caps de setmana anteriors, al suplement. Sí, senyor. Sí, abans del suplement hi havia la Coppola, ja, fent... Correcte. Ai, tot i que després la Coppola també va defensar uns quants anys el suplement, crec que va estar-hi després quatre temporades. Després va tornar, exacte. Sí. Escolta'm, i tu escoltaves el suplement a l'època del Solà, Josep? Sí, jo tinc més anys que la humitat. Jo, sí, ho recordo de ser adolescent i tal i sentir el programa aquest. I què recordes del Solà, el suplement? En recordo aquesta música que sona, per cert, i en recordo l'entusiasme desbordant, que era una cosa que em sorprenia molt, que algú un diumenge al matí pogués estar mig viu. No era el meu cas. No era el teu cas, que no. Tu estaves amb la ressaca i el Solà aquí al peu del canó. Solà, tot bé? Tot bé, i enhorabona per la feina que feu. Moltes gràcies, Solà.
Escolta'm, ens trobarem també algun dia en aquesta gira dels 35 anys que fem juntament amb tu i evidentment també vinculant-nos a la nit dels ignorants, perquè ara el Solà se'n va dormir molt tard cada dia. Sí, sí, però molt feliç també. Molt feliç, d'això es tracta. Gràcies, Solà, una abraçada. Sí. Et volíem saludar avui amb el Josep Català. Per tots, bon cap de setmana. Josep Català, gràcies avui per jugar amb nosaltres al Comunista. Moltes gràcies. Una abraçada. 3 minuts passen de 11:45 del migdia. Fem una pausa i de seguida el Carles Tamayo, el suplement. El suplement, amb Roger Escapa.